Què és el que anem a fer? Amb una planxa Amb una planxa d'acer. Això és una ampliació D'aquesta zona. D'aquesta zona. Una política d'ajuts socials que primi la residència continuada. Els ajuts socials que no siguin els serveis bàsics, nosaltres considerarem per tenir l'accés la residència continuada d'aquelles persones que encara han arribat i que no poden tenir els mateixos drets que els que ja estan al municipi, sinó que els han de tenir després d'una residència continuada, d'una permanència continuada, repeteixo, sempre i quan no es refereixi als serveis bàsics als que tothom, qualsevol persona, té dret. Com ha anat avui? Molt bé, ja veieu, l'alcalde de Badalona, un fenòmeno, ho ha fet molt bé, ho està fent molt bé, una persona molt estimada, i és un exemple de com els del Partit Popular, quan governem, fem les coses molt bé i la gent ens estima molt. Ojalà hi pugui governar també Catalunya i la Generalitat de Catalunya, que no hem governat mai i que la gent sabria el que és un govern eficaç i un govern al servei de tots. I això és el que vull fer, evitant que ens trenquin ni Catalunya se separi d'Espanya, sinó que més Catalunya i més Espanya.